Trobo que és una iniciativa interessant per reforçar la importància que té Verdaguer com a poeta nacional de Catalunya. I interessant ara que celebrem l'any Espriu, que és un altre poeta nacional de Catalunya. Jo diria que l'un i l'altre s'acoplen perfectament perquè són els que ens han llegat la llengua. Justament en la quinzena literària d'aquest any a Folgueroles, l'exposició es titula Som hereus de la llengua de Verdaguer. De manera que trobo que commemorar el dia de la mort de Verdaguer per recordar-lo com a origen i el qui ens va llegar la llengua, doncs trobo que és una iniciativa encertada. En realitat, Verdaguer és l'autor, el poeta de la Renaixença, com Ramon Llull va ser el poeta de la naixença de la llengua catalana. I llavors, Espriu és un altre dels poetes del segle XX que en els moments pitjors de la situació de la nació catalana, sota el franquisme, va mantenir la flama de la llengua com a definidora de la nostra nacionalitat. Sense llengua no existeix una nació. I en aquest cas, els poetes, quan políticament hi ha una repressió com la que hi havia durant el franquisme, eren els poetes els qui mantenien encesa la flama de la llengua. I recordar-ho ara, en un any fent repicar les campanes de tots els campanars, trobo que és una iniciativa lloable que té aquest ressò en els qui ens sentim hereus d'aquesta llengua. Sí, al mateix temps és una metàfora del record i de la memòria col·lectiva, que els ressons de les campanes es transmeten de lloc a lloc. I hi ha l'elegia dels dos campanars, el Canigó, del campanar de Sant Miquel de Cuixà i de Sant Martí del Canigó, que justament dialoguen de campanar a campanar parlant del destí, de la llengua i de la nació catalanes. Això també es pot produir en aquest dia en què ressonen les campanes, el dia 10 de juny, de campanar a campanar, com un record, com una memòria d'aquests moments que estem vivint ara, que també podem dir que la llengua torna a ser agredida per unes polítiques desafortunades.